Esta mañana el presidente de la Diputación de Valencia, Jorge Rodríguez Gramaje, ha visitado nuestro pueblo para ver en persona las nuevas obras que se han realizado tras la inversión de Diputación. El presidente de la Diputación de Valencia, Jorge Rodríguez Gramaje, llegó al Ayuntamiento de La Liana, en donde fue recibido a primera hora por el alcalde Salva Torrent, la concejala de Urbanismo y diputada de Bienestar Social, Mercedes Berenguer, y la diputada de Asesoramiento a Municipios i alcaldessa de Picassent, Concha García. Jo crec que és una nova diputació, no cap ningú dubte. És una diputació que no te diu on tens que invertir, sinó te dona llibertat per a poder invertir, i ens varen aportar molts diners que varen fer unes bones inversions per al poble. Des de la Diputació de València el que volem a través d'aquestes visites és conèixer de primera mà què és el que els municipis estan executant a través del Pla d'Inversions Financerament Sostenibles. Quan vam arribar a la Diputació vam trobar un romanent de tresoreria i per tant teníem dues opcions, o destinar-lo als bancs o destinar-lo a les persones. La filosofia d'esta Diputació és ficar a les persones en el centre de l'acció política. D'ahir que a l'Eliana es destinaren al voltant de 600.000 euros que avui s'han convertit ja en obres que van a millorar la qualitat de vida de la gent. Hi ha unes 2.500 persones que han aconseguit mantindre o diguem, generar nous llocs de feina gràcies a aquestes inversions. La Diputació vol donar un pas més enllà i vol també ficar en marxa en breu un pla d'ocupació, un pla al qual anem a destinar 3 milions d'euros. Tots els ajuntaments o totes les localitats rebran com a mínim 1.500 euros. Després s'estableix una baremació depenent del nombre d'habitants i del nombre d'aturats que n'hi ha, i cada localitat rebrà una quantitat diferent, com a mínim 1.500 euros i com a màxim 400.000 euros. Aleshores, tot això és perquè la nova Diputació és conscient de que avui en dia l'atur és un eix fonamental en les diferents localitats. Tras firmar en el libro de honor y ser obsequiado con 2 publicaciones sobre la Eliana, Jorge Rodríguez paseó por nuestro pueblo para ver las mejoras de accesibilidad de la calle Molino y se desplazó hasta la nueva plaza de la región y el nuevo campo de fútbol del Estaules. 3 obras enmarcadas dentro del plan de inversiones financieramente sostenibles y que han supuesto una inversión de más de 600.000 euros.